Premi especial. A veure... Això per dinar. Per això firaré. Bon dimarts, entreno de glutifet, el tinc, que treu foc, pobret meu. També he fet bany turc, estic super chill i vaig a comprar 4 coses que ens faltaven i segurament compré algo per dinar. Spoiler, potser que algun turro especial, perquè, bueno, el que és els dinars de Nadal i de Sant Esteve, el Roger i cadascú els fa a casa seva amb la seva família, i abans, clar, nosaltres no tenim com cap dinar així especial que fem junts, ja ens havien dit d'avui fer alguna cosa, però no hem comprat res. I dic, pues ja que estic aquí, va, i aprofito i a veure què trobo. El postre de l'Arcani. Ja veureu com disfrutarem això. Ui. M'ha agradat el nostre dinar de Nadal. L'empanada de pollastre i bolets, que està molt bona, pequeños, que fa un moment que tenia ganes de menjar-me'ls, i les alitas picantes, que ens van agradar perquè no trobava les normals. Cheers! El postrecito! És que porta arándanos i no vull hinchar-me. És que es veuen els huesitos. Bon dia i bon Nadal, gent. Bueno, veu això que ja ha passat Nadal, però no importa. Jo us felicito, recient despertadeta, tinc una cara superuflada de tant sucre i una soneta, però avui anem a dinar a casa de la mami i a treure el bitxo, que avui no la portaré perquè serem uns quants. Estic nervioseta i m'arreglaré aquesta cara. Que vagi superbé el Nadal. Les zones que se m'han quedat d'ahir. Flipes. Volia fer una cua per avui, però no sé què faré al final. Després quan arregla ho veig. És una xafardera, tu. Perquè m'agrada molt com ha quedat després de dormir i pentinar-me. Bueno, una mica infladeta, perquè no us havia ensenyat com he anat avui. Al final m'he deixat aquestes ones i m'he ficat aquest conjunt. Acabo d'arribar ara. Ara trobo el bitxet amb el collar que m'hi vaig comprar, les arrecades i la pulsera que m'ho va regalar el Roger. M'encanta. Que bonic! Sí, va ser molt bé. Tard, però al final tenim soqueta de Nadal. Que bona. Estic per ficar-li una manteta damunt o alguna cosa. Ficat al costat de l'arbre. Esperem que aquest bitxo no se la mengi. El cani? Bon dissabte? Sí, bon dissabte. Mireu què m'he comprat. Són supermones, em van arribar l'altre dia. Però no pesen gens. És com caminar descalça.
Ai, m'acabo de despertar, perdó, no ni esmorzat. Us faig resum de les festes, intentaré no parlar molt, no sé què us he explicat que no. A mi van arribar les New Balance. El dia de Nadal el vaig passar a casa de ma mare amb tots i vam estar superbé, però em va encantar el dia de Sant Esteve perquè hi vaig tornar però vaig portar l'Arcane. És que estic molt infladeta d'estic recent despertada, perdó. Sempre us gravo amb la cara inflada. M'agrada més Sant Esteve perquè vaig portar l'Arcane perquè era menys i jo en sabia que la podríem treure a passejar i estar més per ella i tot això. I a mi m'agrada, doncs m'agrada més per així, vosaltres també, m'agrada més quan podem fer coses amb l'Arcane, perquè a més allà on sortim a passejar amb ella, sortim a caminar, és que vaig fer quasi 20.000 passos i m'encanta, ja no perquè m'he menjat i tot això, sinó perquè m'agrada com després de menjades o abans de menjades tan pesades, com notar-me activa també i després passejar, anem per camins i així, estar com desconnectada de tot i estar amb ells. I amb l'Arcane, a mi això m'encanta. Jo en Sant Esteve el vaig disfrutar molt més que Nadal i vaig estar molt bé. Ahir vam entrenar i tot això i avui venen meus germans a dinar a casa i els hi fem el dinar. Els hi farem un raviolis de tòfona amb bolets i salsa de tòfona, que ens els vam fer l'any passat amb el Roger i van quedar espectaculars. I després hem comprat poquet de pica-pica perquè ja estem menjant bastant aquests dies i, unes costelles a la barbacoa que ja se fan al forn i ja està, o a l'air fryer, no sé, ho he de mirar. I ara els vaig buscar un panettone de pastisseria perquè què és un Nadal sense un panettone? És que es malcrió molt, tio. I fa un dia molt feu, però no passa res, ho arreglarem amb un bon dinar.